Gràcies per la presentació. És un honor per mi avui poder estar aquí en aquest cicle de conferències i bé, aquest és el títol de la meva conferència. Intentaré al llarg d'aquesta més o menys hora, 50 minuts, respondre a aquesta pregunta, no? Com el trastorn límit incideix en la conducta infractòria. Però ja avanço que possiblement no ho podré fer, perquè el que he pogut observar revisant la literatura és que realment és un camp doncs, segurament s'ha d'investigar bastant més i les dades que existeixen no són del tot concloents. Aquest és el guió que seguiré. Primer parlaré en termes més genèrics del que és el trastorn límit, que són els símptomes principals, proporcionaré algunes dades actualitzades al respecte. Després parlaré sobre el tractament. Aquí també faré una pinzellada, diríem, adequada al temps que tenim, perquè per motius de temps no podré entrar en moltes formes de tractament, però sí que parlaré de l'evidència empírica sobre els tractaments eficaços. Després intentaré valorar aquesta relació entre trastorn límit i conducta infractòria. Us presentaré unes dades preliminars d'un estudi que hem estat fent al Centre Penitenciari de Brians 1 i al final conclouré doncs, les qüestions que considero més oportunes i faré algunes propostes. Com sabeu, no entro aquí molt en aquesta part, però com sabeu, el trastorn límit és un trastorn de la personalitat, per tant, pensaríem en l'ES2, el DSM-4 i 5, i parlaríem del clúster B. Per tant, el situaríem, i s'assemblaria en certa manera, a altres trastorns que són veïns en aquest clúster B, com el trastorn antisocial, l'histriònic i el narcisista. Podríem definir el trastorn límit com un patró d'inestabilitat persistent en diferents àrees. Una que seria l'afectivitat, una altra que seria la cognició, l'esfera més conductual i la interpersonal. En quant a l'àrea de l'afectivitat, aquests serien els símptomes més típics del trastorn límit. Trobaríem en aquests pacients una ràbia intensa i inapropiada i una dificultat per controlar-la. Normalment trobem aquests pacients doncs, baralles físiques a causa d'aquesta ràbia. També és molt típic i segurament molt característic d'aquest trastorn, en diferència d'altres trastorns de la personalitat, els sentiments crònics de buidor que presenten. I també diríem que és prototípic la inestabilitat afectiva en aquests pacients. De fet, seria probablement la característica principal del trastorn límit de la personalitat. En l'esfera conductual trobaríem conductes o amenaces suïcides. Seria destacable el fet que aquests pacients presenten una elevada taxa de conductes d'autolesió no suïcida, és a dir, aquest tipus de conductes que sense tenir una intencionalitat suïcida doncs, comporten un dany físic intencionat, com pot ser doncs, tallar-se, cremar-se, encaixar-se, és a dir, comportaments d'aquest tipus. Que són molt típics en aquests pacients, no exclusius, però que sí que diríem que entre el 80 i el 90% de pacients amb trastorn límit presenten aquest tipus de conducta. De fet, aquest serà un dels signes que ens pot fer pensar que aquella persona, és a dir, la presència d'aquest tipus de comportaments, ens pot fer pensar que aquella persona pot tenir un trastorn límit a la personalitat. També parlaríem en l'àrea conductual d'una impulsivitat molt marcada en altres esferes o en altres àrees que no són aquestes dues que he comentat abans, com per exemple doncs, conducció temerària, consum de drogues, etc. En l'àmbit cognitiu, aquests pacients presenten ideació paranoide transitòria o a vegades també símptomes dissociatius. Per tant, veurem que són persones desconfiades, però sobretot en episodis d'estrès, en períodes d'estrès. No parlaríem de símptomes psicòtics, sinó de sintomatologia que pot ser transitòria. I trobaríem també alteracions de la identitat en la pròpia autoimatge i en la sensació del self. I això els hi faria doncs, ser persones que canvien molt en quant a les seves metes, als seus objectius, en quant a la manera de veure's ells mateixos, etc. I per últim, en l'àmbit interpersonal, les persones que tenen aquest trastorn normalment ens explicaran doncs, que tenen molta por a ser abandonats per les persones que ells creuen significatives en la seva vida. Normalment es comporten en base a aquesta por a perdre aquestes persones,
deixen o permeten que els altres es tractin malament, per exemple, per no perdre aquella persona que ells estimen, per exemple, en el terreny de la parella. I també veiem com presenten un patró de relacions interpersonals inestables i intenses, on alternen el que seria la idealització de la persona amb la devaluació. Això ho trobarem molt quan estem treballant amb aquests pacients i veurem que de sobte som el millor psicòleg que hem tingut mai i el dia següent som el pitjor. Vale, això ho trobarem molt, molt habitualment. Molt bé, doncs per què el trastorn límit de la personalitat podríem pensar que és un trastorn, a part d'aquests símptomes que he comentat, doncs, un trastorn mental sever, important, greu? Doncs una de les causes és que és un trastorn altament prevalent. Els últims estudis que han analitzat la prevalença doncs, parlen més o menys entre el 2,5% i el 6% en la població general. És una prevalença bastant elevada, parlant de trastorns mentals. A la població clínica aquesta prevalença és també molt alta, entre el 15 i el 25%, depenent del context. No? Però aquesta prevalença també és molt elevada, vull dir que és habitual trobar-se en contextes clínics d'aquest tipus de pacients. També en atenció primària de salut, tot i que sempre s'ha pensat que aquest trastorn, el trastorn límit, era més prevalent en dones. El que s'ha proposat recentment és que això no és així. Sí que és veritat que les dones consulten més i per això semblaria que és un trastorn més prevalent en dones, però els estudis recents, com deia, doncs, suggereixen que no hi ha diferència en quant a la incidència del trastorn límit en dones i en homes. Per tant, estaríem parlant d'un trastorn que està present per igual en els dos sexes. En quant al diagnòstic, sempre que faig alguna conferència parlant del trastorn límit, m'agrada recordar que quan parlem de trastorn límit no estem parlant d'un borderline d'intel·ligència, d'una intel·ligència límit. Hem de diferenciar molt bé aquests dos constructes perquè no tenen res a veure, però sí que els podríem trobar conjuntament. I és important de diferenciar. Val? És una síndrome heterogènia, difícil de delimitar, és a dir, que ens podríem trobar dos pacients amb el mateix diagnòstic, amb el diagnòstic de trastorn límit, que no tinguessin res a veure l'un amb l'altre, perquè la combinació de símptomes que es proposa el DSM doncs, ens pot donar una varietat bastant gran de presentacions d'aquest trastorn. És també un trastorn que presenta una elevada comorbiditat amb altres trastorns psiquiàtrics, tant de l'eix 1 com de l'eix 2. Per exemple, doncs, és habitual trobar que les persones amb trastorn límit ens expliquin que també tenen un trastorn per estrès posttraumàtic, o consumeixen drogues, o tenen algun tipus de trastorn depressiu, com és el trastorn depressiu major, la distímia. Vull dir que la comorbiditat és habitual. La variabilitat d'aquestes presentacions que podríem trobar amb el trastorn límit implica que moltes vegades el diagnòstic es faci molt tard, amb el que això implica a nivell de tractament i a nivell d'un possible deteriorament de les persones que pateixen el trastorn. No? Fixi's que aquí doncs, veiem com a vegades aquest diagnòstic es demora fins a 9,5 anys en el cas de les dones, és a dir, fins que tu comences a anar al psiquiatre o al psicòleg perquè estàs trista, tens ansietat, et diagnostiquen un trastorn d'ansietat, un trastorn depressiu, això més o menys es resol, tornes a anar perquè ara resulta que estàs preocupat per la teva imatge corporal i has deixat de menjar, et diagnostiquen una anorèxia, per exemple, fins que 9 anys i mig després algú que possiblement ha anat a una conferència com aquesta o s'ha format en un trastorn límit, doncs pensa que potser el que et passa és que tens un trastorn límit. Aquests 9 anys i mig, possiblement, doncs els hem perdut, no del tot, però són anys que poden tenir conseqüències importants. En el cas dels homes, parlaríem de 6,5 anys. També és un trastorn infradiagnosticat, probablement per aquesta complexitat, per aquesta variabilitat en la seva presentació clínica. De fet, un estudi també molt recent aquí a Catalunya, el que mostra, o el que va fer, és analitzar més de 4 milions i mig d'històries clíniques als ambulatoris, als centres d'atenció primària de Catalunya, en totes aquelles persones que tenien més de 16 anys, i el que van veure és que només en un 0,017% apareixia el diagnòstic de trastorn límit de la personalitat.
Recordo que la prevalença s'estableix entre el 2,5 i el 7%. Per tant, clarament hi ha un infradiagnòstic d'aquest problema, el trastorn límit de la personalitat. El trastorn límit de la personalitat és també un trastorn molt costós. I quan dic costós, vull dir en tot el sentit ampli de la paraula. No? Per un costat, és costós per les persones que el pateixen. Les persones que el pateixen, pateixen molt. De fet, és un trastorn egodistònic. Sempre s'ha pensat que els trastorns de la personalitat, la majoria poden ser egosintònics. No? En el cas del trastorn límit, parlem d'un trastorn egodistònic que provoca molt patiment a les persones que el pateixen i a les seves famílies, amics i persones que estan al seu voltant. També és un trastorn que interfereix de manera important amb la seva vida quotidiana. Val? Els impedeix mantenir una parella, mantenir un treball, portar una vida, diríem, normal. També, quan parlem de costos, hem de parlar del suïcidi. El 10% de persones amb trastorn límit s'acabaran suïcidant. És una taxa de suïcidi molt elevada. També podem pensar que és un cost pels clínics, per les persones que treballem amb aquests pacients, perquè normalment generen un sobreesforç, a vegades també un rebuig, quan algú troba la seva llista del dia algun pacient amb el trastorn límit, a vegades pot expressar rebuig, són pacients que acostumen a no agradar, i que normalment els clínics viuen com això, no? Pacients complicats que sempre donen problemes. Això pot comportar cert burnout en els professionals sanitaris o en les persones que treballen amb aquest trastorn. I també són pacients, per les seves pròpies característiques, com acabo de comentar, que fan un elevat consum dels recursos públics. En aquest estudi, també aquí en àmbit català, també molt recent, doncs veiem que el cost total del trastorn límit a Catalunya és de 45,6 milions d'euros a l'any. Això significa que cada pacient costa això, 11.308, i diríem que una part és costos directes, és a dir, el que té a veure amb la seva atenció sanitària, i també doncs, aquí trobaríem el cost en quant a justícia. Un 9,7% d'aquest total són costos associats a problemes delictius d'aquests pacients. En quant al curs i al pronòstic, és molt important entendre com es desenvolupa al llarg del temps aquest trastorn. Si bé fins fa relativament poc doncs era habitual trobar l'opinió, també perquè ho deia el DSM-4, no? De que un trastorn de la personalitat no es podia diagnosticar fins que la persona complia 18 anys. No? Aquesta impressió ha anat canviant al llarg del temps i ara són molts els investigadors que plantegen que el trastorn s'hauria d'intentar diagnosticar l'abans possible perquè això facilitaria el seu tractament també l'abans possible, cosa que té bastanta lògica. Aquest és el cas d'aquest estudi que es va fer per un comitè d'experts amb el trastorn límit, on clarament el que proposen és això, no? Que detectar i intervenir precoçment en el trastorn límit és sinònim d'èxit, per tant és el que hauríem de fer, no esperar que la persona compleixi 18 anys, i que pot ser diagnosticat a l'adolescència, per exemple als 16 anys, i si pot ser s'hauria de fer aquest diagnòstic, val? Sense por a posar etiquetes, o sense por que això pugui ser una etiqueta que no es pugui treure mai més, vull dir que s'hauria d'intentar fer, perquè, com he comentat, doncs això té un impacte directe sobre el seu tractament. També sabem, en quant al seu curs, que és un trastorn que al llarg del temps acostuma a millorar. Si no féssim res, aquells pacients que no s'han suïcidat, doncs molts d'ells, amb el temps, amb l'edat, presentarien una revisió parcial d'alguns símptomes. I això és el que veiem en aquest estudi també, com a diferència dels altres trastorns del clúster B, doncs el trastorn límit és el que presenta una major milloria al llarg del temps i presenta aquesta remissió de símptomes que comentava. Normalment aquesta remissió de símptomes s'acompanya d'un increment de la funcionalitat, vull dir que a més símptomes, millor funcionalitat. Molt bé.
En els últims anys també doncs, hi ha hagut diferents avanços en els científics en el coneixement del trastorn límit i a data d'avui doncs, podem parlar de que sabem algunes coses de com funciona el cervell d'aquestes persones, de com diríem, aquests símptomes vindrien explicats per alteracions o per diferències en el funcionament cerebral, per qüestions genètiques, com en altres trastorns, trobaríem doncs, això, no? Tota una sèrie de factors genètics. Aquest factor és especialment important en el cas del trastorn límit. Hem de pensar que aquests pacients, normalment, la incidència d'abusos o maltractaments a la infància és bastant elevada. Per tant, s'ha proposat que això pot ser un factor també a tenir en compte en quant a la etiologia del trastorn. I aquesta suma, aquests factors genètics, aquestes qüestions diríem, que tenen a veure amb la història, amb els traumes, propiciarien una sèrie de qüestions biològiques que farien que aquest cervell d'aquestes persones doncs, propiciés una disregulació emocional molt important, problemes conductuals i una alteració en les relacions interpersonals. Val? Potser l'autora que més ha desenvolupat aquest model des d'un punt de vista comprensiu i des d'un punt de vista que pugui ser útil en el tractament d'aquests pacients, és Marsha Linehan, que va desenvolupar ja fa alguns anys la teoria biosocial. Aquesta teoria l'ha anat actualitzant, recentment, el 2015, ha fet una actualització, i el que proposa, bàsicament, és que en aquests pacients, amb les persones amb trastorn límit, trobaríem aquesta disfunció biològica del sistema de regulació emocional i també trobaríem un ambient invalidant, sobretot en les primeres etapes de vida. A la infantesa, a l'adolescència, a les primeres etapes de l'adolescència. Aquesta interacció ens donaria una disregulació emocional persistent. De fet, ella, en alguns moments, en lloc de parlar de trastorn límit, parla d'un trastorn de disregulació emocional persistent. Aquesta part bio, de la teoria biosocial que comentava, que seria això d'aquí, explicaria aquesta elevada sensibilitat que tenen aquests pacients a estímuls emocionals i per això reaccionen immediatament, com si encenguessin benzina, no? Val? Tenen un baix nivell a les reaccions emocionals, de seguida s'encenen, qualsevol cosa els pot afectar, a vegades comenten que els altres els diuen que sempre estan a la que salten, Tenen una elevada reactivitat també a estímuls emocionals i un lent retorn a la línia base. Per entendre's, doncs, normalment la majoria de nosaltres ens enfadaríem una estona, per exemple, però ells els hi pot durar més temps. I mentre estan enfadats o mentre estan tristos, o mentre aquesta emoció persisteix, doncs, poden passar coses perquè són més incapaces de poder pensar en les conseqüències futures dels seus actes i per tant són més impulsives, que és quan acostumen a cometre doncs, actes impulsius. La part social de la teoria biosocial, que té a veure amb la invalidació, és una proposta molt interessant d'aquesta autora que parla de que a més de tenir aquesta predisposició biològica, aquest cervell que té aquesta sensibilitat emocional, també s'ha de donar un ambient invalidant perquè es pugui donar el trastorn límit. L'ambient invalidant tindria a veure amb això que poden llegir aquí. Aquesta tendència dels altres, bàsicament dels progenitors, dels educadors, en aquestes edats primerenques, doncs, a negar i respondre de manera erràtica i inapropiada a experiències privades, que bàsicament són les emocions. Val? Aquest tipus d'entorns invalidants enfatitzen la necessitat de control de l'expressió emocional, és a dir, hauries de controlar aquesta emoció, no pots tenir aquestes emocions, o bé sobresimplifiquen la solució dels problemes, o són intolerants amb l'expressivitat de l'efecte negatiu. També poden reforçar l'escalada emocional en alguns moments. Per tant, aquest tipus de contextes el que generen és que la persona no aprengui a etiquetar les experiències privades, les emocions d'una manera normativa, que no sàpiga comunicar les emocions de manera precisa, que tampoc pugui regular efectivament les emocions, ni tolerar el malestar, ni resoldre els problemes. I el que sí que faciliten és que la persona amb aquest trastorn doncs, s'autoinvalidi activament, que constantment estigui buscant senyals de com s'ha de comportar perquè no té un criteri intern, no confia, diria, en les seves emocions, en el que li passa,
pot passar de la inhibició emocional, que això és molt típic dels límits, de l'habitació emocional, a expressions extremes emocionals. Responen normalment amb un alt nivell d'activació negativa a la frustració i tenen una dificultat molt gran en establir metes i expectatives realistes. Llavors, aquesta suma, aquesta interacció del que seria un cervell propens a desregular-se emocionalment i un ambient invalidant, al llarg del temps es donaria aquesta interacció que poden veure aquí, que es portaria doncs, a una desregulació emocional extrema. Això, molt resumit, seria doncs, el que ens ajudaria a entendre per què una persona pot arribar a comportar-se com es comporten les persones amb trastorn límit. Això és una proposta, una aproximació, diríem, comprensiva al trastorn. En el dia a dia, el que trobaríem i el que d'alguna manera significaria això és que davant d'un estímul, com pot ser un conflicte interpersonal, una baralla amb la seva parella, això genera no?, que aquesta part bio, diríem, no?, s'activi a una disregulació emocional important. Aquestes persones normalment són evitadores emocionals, per tant, el que no volen o el que la conducta social és evitar o fugir d'aquesta disregulació i el que fan normalment és això, no?, algun tipus de conducta problema, com és consumir alcohol, drogues, autolesionar-se. Això normalment el que provoca és una reducció d'aquesta activació fisiològica. Normalment, doncs, per exemple, en el cas de les autolesions, quan les pacients amb trastorn límit expliquen que s'autolesionen, ho fan en alguns casos perquè se senten millor i realment segurament sigui així. Això, per tant, el que fa és provocar un reforçament negatiu i al final el que fa és perpetuar aquest tipus de circuit. Vale? No sé si s'entén bé, però bueno, seria una miqueta això. Vale? Molt bé, doncs en quant al tema del tractament, com he dit abans, faré una pincellada així molt per sobre, perquè a data d'avui tenim hi ha diferents tractaments que han mostrat certa evidència empírica. Aquí els he portat una revisió, un meta-anàlisi de la Cochrane que es va fer el 2012, aquí no es veu, on es van recollir tots aquells estudis randomitzats i controlats de tractament en el trastorn límit. Aquí poden veure a la columna de l'esquerra doncs aquelles teràpies o psicoteràpies comprensives, és a dir, que s'ajustaven a les propostes inicials dels autors, i aquí el que es va anomenar non-comprehensive psychotherapies, que són aquelles que d'alguna manera es van adaptar o només eren tractaments que agafaven una part d'aquestes propostes inicials. Sens dubte, el tractament que té més estudis randomitzats i controlats, o dit d'una altra manera, que ha demostrat major evidència de que pot ser útil en el tractament d'aquests pacients, és la teràpia dialèctico-conductual. No sé si els hi sona, és la teràpia que va desenvolupar la mateixa autora que he comentat abans, Marceline Hahn, i hi hauria, n'hi ha més ara mateix, un número important d'estudis que suggeririen que aquest tractament estàndard funciona en aquests pacients, i també n'hi hauria alguns estudis que suggereixen que només la part de tractament de grup de la teràpia dialèctico-conductual també seria un tractament efectiu en aquests pacients. És a dir, no caldria fer tot el tractament, crec que ara explicaré més o menys en què consisteix, sinó que només aquesta part de grup podria ser eficaç. Aquesta revisió implicaria aquest número de pacients, que és un número important. A presó, per exemple, s'ha aplicat la teràpia dialèctico-conductual, també s'ha aplicat a l'STEPS, el System Training for Emotional Predictability and Problem Solving, és un tractament, diríem, que es basa en moltes coses en la teràpia dialèctico-conductual, i els dos tractaments han mostrat resultats interessants en el context penitenciari. Bàsicament, les conclusions d'aquesta meta-anàlisi serien que els tractaments modificats, és a dir, aquests tractaments que acabo de comentar, que són variants, serien millor que els tractaments curts, perquè són més curts normalment, i impliquen un esforç, entre cometes, menor, i per tant podrien ser molt millor. Els tractaments específics, és a dir, aquells que s'han dissenyat específicament pel tractament
del trastorn límit són millor que adaptacions d'altres tractaments al trastorn límit i que el tractament és usual, diríem. Aquest és el punt potser que m'agradaria més destacar, i és que el que els autors conclouen amb aquesta metàlisi és que l'estructura és molt important. És a dir, tots aquests tractaments que s'han aplicat amb el trastorn límit tenen un factor comú, que és que són tractaments estructurats, i això, en la meva experiència, és molt important. La no estructura porta al caos en el trastorn límit, en el tractament del trastorn límit. Tot i així, no hi hauria, a data d'avui, estudis que comparin tractaments entre ells. Sempre es compara amb llista d'espera o amb tractament as usual, però mai un tractament amb altre. També aquest és un punt important, i és que és molt important la competència i l'entrenament de la persona o les persones que estan aplicant aquest tractament. Evidentment, un no es pot posar de zero a tractar aquest tipus de pacients, necessita formar-se i tenir una sèrie de competències. Això és molt important, perquè si no pot acabar molt malament, i els pacients també. I també és molt important el treball en equip, i això és una cosa que després també remarcaré, i tindria a veure amb que treballar amb trastorn límits una persona sola és totalment desaconsellable i sempre s'ha de fer amb equip. Bueno, aquestes són dades més actualitzades sobre la teràpia dialèctico-conductual. A data d'avui tenim més estudis, no m'entretindré amb això, però sí que m'agradaria destacar algunes coses de la teràpia dialèctico-conductual perquè es pugui fer una idea a aquelles persones que no la coneguin, d'alguns components, diríem, novedosos i interessants en el trastorn límit de la personalitat. Una de les coses més interessants des del meu punt de vista és que aquesta teràpia el que pretén és arribar a un balanç entre el que serien les tècniques de canvi pròpies de la teràpia cognitivo-conductual, on tu el que vols és que el pacient canvi un comportament, i les tècniques d'acceptació. Moltes vegades, si ens quedéssim només amb les tècniques de canvi, li diguéssim al pacient que ha de canviar això, que ha d'intentar fer això d'una altra manera, això podria entendre's com una invalidació pels pacients amb trastorn límit. I hem comentat abans que això de la invalidació no ho porta molt bé, per tant, haurem d'anar molt en compte. Per això sempre haurem de tenir un cert equilibri entre el que seria el canvi i la validació o l'acceptació. Un exemple d'aquest balanç serien les assumpcions que Linehan proposa com a, diríem, fil conductor del que seria la implementació del seu tractament tant pels terapeutes com pels pacients. Aquesta llista que poden veure aquí serien aquelles assumpcions que quan un fa teràpia dialèctico-conductual ha d'acceptar com algú sense plantejar-se. És així i punt. Si tu vols fer teràpia dialèctico-conductual has d'acceptar això. Algunes interessants que ajuden a posicionar-se davant d'aquests pacients serien aquesta, per exemple. Els pacients ho fan el millor que poden. Això moltes vegades costa, però és molt important. Perquè aquesta seria una assumpció que té a veure amb l'acceptació, per exemple. Volen millorar, necessiten fer-ho millor. Ells no han causat els seus problemes, però sí que són responsables de resoldre'ls. No poden continuar vivint la vida tal com l'estan vivint. Vull dir, hi ha una sèrie d'assumpcions que tenen a veure amb aquest balanç, no les llegiré totes, però tenen a veure amb aquest balanç entre el que seria l'acceptació i el canvi. També torna a insistir Linehan i fa molt d'èmfasi en què els terapeutes que treballen amb trastorn límit necessiten recolzament i, per tant, torna a plantejar la idea del treball en equip. Normalment aquest seria el tractament estàndard plantejat per Linehan, que seria per un costat teràpia individual, per un altre costat teràpia de grup, després trucades telefòniques i el grup de consulta. El grup de consulta seria un grup, diríem, de supervisió entre els terapeutes que participen en el tractament. Com ja he dit abans, alguns estudis demostren que només la teràpia de grup sense la teràpia individual també és un format efectiu pel tractament d'aquests pacients. Dintre del tractament de grup, el que es faria són diferents mòduls, simplement perquè es pugui fer una idea,
Doncs el que es planteja és adreçar tots aquells símptomes que he comentat al principi en diferents mòduls de tractament, diferents mòduls vol dir doncs això, no? Diferents etapes dintre del tractament, cada etapa dura un temps concret, i llavors el que si se'ls planteja als pacients és un entrenament en habilitats de regulació emocional, d'efectivitat interpersonal, d'aturar-se el malestar i de mindfulness. El mindfulness tindria a veure amb el que seria l'atenció plena, no sé si coneixen més o menys, però seria una tècnica que parteix d'aquesta acceptació de la realitat tal com és, sense voler canviar-la. Com he dit abans, doncs aquest tractament funciona, l'ús de les habilitats en pacients amb trastorn límit millora els símptomes, redueix les autolesions, els gestos suïcides, millora la clínica depressiva, vull dir que és un tractament efectiu. Molt bé, doncs en quant a la pregunta del principi, doncs si el trastorn límit de la personalitat podria tenir alguna relació amb la conducta infractora, potser una de les primeres qüestions per resoldre aquesta pregunta seria doncs, veure si realment el TLB, el trastorn límit, és més prevalent a la presó, no? I certament és així. Els estudis n'hi ha bastants, alguns s'han fet amb entrevistes, altres amb proves d'autoinforme, això doncs, ha portat a certa variabilitat, però estaríem parlant d'una prevalença bastant gran, entre el 25 i el 50%, és molt. És molt interessant que hi ha diferències per sexe, a diferència del que passa fora. Si recorden, al principi he dit que la prevalença del trastorn límit a la població general era igual entre homes i dones, però no és així a presó. El que veuríem a presó és que la prevalença en homes sí que és similar a la prevalença que trobaríem fora, és a dir, entre el 2,5% i el 7%, i en canvi, on trobaríem aquesta major prevalença és en dones. Per tant, pensaríem que són les dones amb trastorn límit les que normalment acaben delinquint, d'alguna manera, acaben a presó. Llavors, aquesta realitat, ens podríem fer dues preguntes més, no? Que serien si realment existeix una relació directa entre el trastorn límit i la conducta infractora, és a dir, aquells pacients amb trastorn límit, aquestes dones, doncs són més propenses a fer algun tipus de delicte concret, o si resulta que hi ha més dones a presó perquè un cop entren es queden allà per sempre, no? I no poden sortir, dient-ho d'una altra manera. No? Sí? En quant a la primera pregunta, la literatura diu que realment no hi hauria una relació directa. El fet de tenir un trastorn límit no predisposa a cometre cap infracció. Però sí que sembla que hi ha algun estudi que associa el trastorn límit amb la violència de gènere. No sé si s'han trobat amb aquest tipus de perfils, però sí que aquesta part, diríem, de relacions tormentoses, de problemes en les relacions interpersonals, d'aquesta intolerància a la soledat, la por a que t'abandonin, tot això podria tenir a veure amb aquesta relació entre trastorn límit i violència de gènere. També semblaria que directament no hi ha aquesta relació, però quan apareixen altres factors mediadors, com que hi hagi, per exemple, també trets antisocials de la personalitat pel mig, consum de drogues o una impulsivitat important o alteracions de la identitat, no? Això podria portar a aquest tipus de conductes. M'he saltat el punt, em referia a aquest d'aquí, ¿vale? És a dir, quan apareix això, no? Doncs, trets antisocials, història de maltractament o consum de substàncies, això podria llavors actuar com un factor mediador. I una altra qüestió interessant, que aquí diríem que no està resolta, és si realment el trastorn límit no té una relació directa amb la conducta infractora, però sí amb la reincidència. Hi ha alguns autors que plantejarien que sí que tindria una relació amb la reincidència. En quant a la segona pregunta, que seria aquesta, no? Si realment aquestes persones presenten una pitjor adaptació al medi penitenciari, per això trobaríem aquesta elevada incidència de trastorn limitat a presó,
Aquí sí que podríem pensar que la resposta podria ser que sí. Hem de pensar que el funcionament rutinari a presó i l'ús de mesures punitives, no? Doncs, seria algo que realment a les persones amb trastorn límit no els hi va gaire bé, per dir-ho així, i que pot ser contraproduent, no? Per elles. Hem de pensar que aquestes persones normalment presenten una incidència important d'abús físic, d'abús sexual, d'haver presenciat violència domèstica, i per tant aquest tipus de mesures a vegades no són efectives. Això moltes vegades pot comportar que aquestes persones dintre de presó, per regular la seva desregulació emocional, aquesta activació davant d'aquest tipus de mesures, no? Doncs puguin actuar de manera no adaptativa i presentar doncs, conductes com consum de substàncies, conducta violenta, autolesió i a vegades doncs, suïcidi. Val? També hi ha algunes dades que el que mostren és que totes, o sigui, el TLP representa el 50% de tots els episodis d'autolesió dintre de presó. Per tant, això també ens suggeriria que l'adaptació al medi penitenciari d'aquestes persones no és la millor. Val? Una de les preguntes que ens hauríem de fer, i que de fet es fan aquests autors que poden veure aquí, és si realment la presó podria empitjorar la sintomatologia del trastorn límit. Hem de pensar que la presó en general doncs, home, no és el... podria empitjorar moltes altres coses, però en concret, amb el trastorn límit de la personalitat, el funcionament rutinari doncs, podria empitjorar alguns símptomes d'aquests pacients. Val? Per entendre com es pot relacionar el trastorn límit amb la conducta infractora, a mi m'agradaria parlar una mica de com funciona el cervell d'aquestes persones, perquè jo crec que això aportarà una mica de llum per entendre quin tipus de problemes poden tenir dintre del context penitenciari i també fora, i entendre millor aquesta possible relació. Val? Per això em basaré en algunes troballes, diríem, neurobiològiques, que són bastant recents i que plantegen doncs, aquestes qüestions que poden veure aquí, el que ara desenvoluparé a continuació. S'ha estudiat, per exemple, alguns d'aquests estudis, els que potser coneixen més el tema de la psicopatia, el trastorn emocional d'aquestes pacients, s'ha estudiat en paradigmes com aquests que veuen aquí, no? És a dir, se'ls planteja una imatge dintre del que seria un escàner, una ressonància magnètica, es fa una ressonància magnètica funcional i el que es veu és com funciona el cervell d'aquestes persones davant d'aquests estímuls i això es compara amb persones que no tenen cap tipus de problema psiquiàtric i s'estableixen doncs, quines són les diferències i d'alguna manera s'intueix que això poden ser alteracions en el funcionament cerebral d'aquestes persones. Eh? Llavors, per un costat s'han fet servir escenes, expressions facials, per altra, doncs, escenes emocionals, que són les que trobaríem a l'AIAS. I el que s'ha vist, és el resultat d'un meta-anàlisi bastant recent, no? És que realment aquestes persones sí que presenten unes diferències en quant al funcionament cerebral quan estem parlant de processament emocional. Processen les emocions de manera diferent. Això implicaria que tenen una elevada sensibilitat a estímuls de contingut emocional, que els hi costa més regular, que les àrees diríem, del còrtex prefrontal doncs, tenen més dificultat en regular l'activitat de l'amígdala, els hi costa més regular les emocions, i que a més semblaria que viuen aquells estímuls negatius com realment algú que té a veure amb la seva pròpia experiència vital. Per un altre costat, com he comentat abans, doncs moltes vegades quan aquestes persones estan en aquest moment en el que es troben malament, estan amb una emoció negativa, un 80 o un 90% mostren conductes d'autolesió o suïcides. En aquest estudi, el que es va fer precisament és veure què passava amb el cervell d'aquestes persones quan s'autolesionaven. El que van fer els autors és, també amb la mateixa metodologia de ressonància magnètica funcional, induir estrès, els estressaven a les pacients, les ficaven a l'escàner i llavors els hi feien un tall amb un bisturí, això ells diuen que va passar al comitè ètic, no sé com, però bueno, va passar, a uns els hi feien un tall i als altres
els hi passaven el bisturí però al revés. Val? Llavors, el que van veure, i és molt interessant, és que el tall, el fet de tallar-se, reduïa l'activitat de l'amígdala, que és precisament el que t'expliquen els pacients, que quan es tallen doncs, es troben alleujades i hi ha una reducció de l'activació emocional. I a més, hi havia un increment de la connectivitat entre l'amígdala i àrees del còrtex prefrontal. Això vol dir que aquest circuit, que abans comentava que potser no funcionava bé, que les àrees prefrontals no inhibien l'amígdala, no? Doncs funcionava millor. Per tant, un estímul dolorós, com és aquest tall, no? Que és semblant a una lesió, actua com una estratègia de regulació emocional, realment. I per això aquestes pacients han après a comportar-se perquè realment això és efectiu i els hi funciona. Altre tipus d'estudis que també jo crec que són molt il·lustradors són els de l'habituació de la por. No n'hi ha molts, però són molt interessants. I és el paradigma que aquests autors van fer servir, és aquest d'aquí. A fora de l'escàner, a fora de la màquina de ressonància, van entrenar les pacients perquè quan aparegués el quadradet en groc es produís una descàrrega elèctrica. No? Llavors tu aprens que quan ve el quadradet en groc tindràs una descàrrega elèctrica. Val? Això és un condicionament de la por. Tu quan veus el quadradet ja et posa en tensió. Val? I es van ficar a l'escàner, a la ressonància, i van veure què passava. Llavors, un cop dintre de la ressonància ja no van donar cap descàrrega i el que van veure és que aquestes pacients realment trigaven més en habituar-se. Les persones normal, quan ja tu veus que quan apareix el quadradet groc tres o quatre cops ja no hi ha descàrrega, ja et vas relaxant. Aquestes persones no és així. Estan molt més temps sense relaxar-se i és el que podem veure en aquestes figures d'aquí. És a dir, l'activitat de l'amígdala en els blocs inicials i finals en el grup de TLT hi ha un augment, que és el contrari del que passa amb el grup de control, i en àrees prefrontals doncs també veiem un efecte contrari als controls. És a dir, presenta una resposta contrària. Aquests resultats, no, el que podrien indicar és que realment aquestes persones tenen un lent retorn al nivell, els costa més habituar-se, i serien més incapaces per adaptar-se a un ambient no amenaçant, que ja no és no amenaçant, quan potser ho ha sigut en algun moment. És a dir, no sé si m'explico, però podria passar un aconteixement que pugui ser amenaçant i a aquestes persones això els serviria per condicionar aquesta por i trigaria molt de temps en habituar aquesta resposta de por. Val? I per últim, hi ha una sèrie d'estudis, aquest és un estudi nostre que ara està pendent de publicar, que han investigat doncs, si aquestes persones són capaces d'aprendre en base a la recompensa i al càstig, que és una manera, diríem, clara d'aprenentatge. Tu fas una cosa i reps un càstig i llavors això redueix la probabilitat que tornis a fer aquesta conducta. Si reps una recompensa, s'augmenta la probabilitat que tornis a fer aquesta conducta. No? Però clar, això suposem que és quan tu processes bé els reforçaments i els càstigs i el que podem observar és que això no és precisament el que els passa a les persones amb trastorn límit de la personalitat. Tenen una dificultat per processar els càstigs i les recompenses, jo m'entretinc molt amb aquest estudi, sobretot també tindrien dificultats en quant al processament del càstig i la recompensa quan hi ha un estat emocional pel mig. I això seria molt important perquè ens explicaria com aquestes persones són tan impulsives. Aquesta és una tasca molt senzilla on tu aprens que si la boleta mira cap a dalt rebràs una recompensa i si mira cap al costat no la rebràs, per exemple. No? I llavors tu anticipes, no? Vas aprenent. Doncs les persones amb trastorn límit aprenen bé, però quan de cop al costat de la boleta apareix una imatge que pot ser una imatge agradable o desagradable, semblaria que aquesta interferència emocional el que provoca és que no puguin aprendre a anticipar quan hi haurà una recompensa dels seus actes o no. Vale? Bé, i aquest seria un altre grup d'estudis que també són molt importants, que tenen a veure amb les relacions interpersonals. De fet, jo crec que el camp interpersonal seria on realment els pacients límits doncs, d'alguna manera mostrarien tots els seus problemes.
que tenen a veure doncs, amb això que deia, no? La regulació emocional, amb el processament de les recompenses, eh? I el que s'ha pogut observar és que aquestes persones són molt més sensibles al rebuig social, eh? Això s'ha estudiat, per exemple, en paradigmes com aquests, que és el Tiger Ball, no sé si el coneixen, eh? És un paradigma on tu estàs, tu ets un jugador, aquest per exemple, i de cop doncs, tots es van passant la pilota i tu vas dient, ja li passa aquest. I al principi tots et passen la pilota el mateix número de vegades que tu has passat la pilota, no? Però de cop els altres dos comencen a jugar i no et fan cas, eh? Et deixen de costat. Eh? Això és un paradigma d'ostracisme que se'n diu. Llavors el que s'ha vist és que aquestes persones són molt més sensibles al rebuig social. També tenen problemes per cooperar i perden abans la confiança i tenen problemes en quant a l'empatia cognitiva i emocional. Eh? I s'ha vist que aquest tipus d'alteracions en l'empatia cognitiva i emocional s'associen doncs, a la conducta violenta. Aquest és un altre estudi en el que es veu és això. Se'ls demana, per exemple, que es posin en el lloc d'aquestes persones d'aquí, això seria l'empatia cognitiva, i en altres moments se'ls demana que expressin com se sent aquella persona. No? Llavors, el que es pot observar és que les persones amb trastorn límit tenen dificultats tant amb l'empatia cognitiva com emocional. Fins aquí una mica seria doncs, com és el trastorn límit, quines són les característiques, eh? Aquesta relació doncs, entre el trastorn límit i la conducta infractora, que m'agradaria matitzar també amb dades pròpies que tenim d'un estudi preliminar que hem pogut fer al Centre Penitenciari de Brians 1. Val? Aleshores, aquest estudi, que tenia com a objectiu determinar la incidència del trastorn límit a Brians per un costat i per l'altre, valorar si la presència d'aquest trastorn comportava una pitjor adaptació al context penitenciari, doncs el que van fer va ser avaluar a 305 dones, que eren les dones que estaven en aquell moment a Brians, a Brians 1. Aquestes serien les característiques sociodemogràfiques, aquí tenen l'edat, la nacionalitat, l'estat civil, la majoria tenien fills, val? A nivell d'estudis, que bàsicament serien primaris i secundaris. I el que vam fer en quant a la metodologia va ser doncs, creuar dades per un costat del Sistema d'Informació i Serveis Penitenciaris de Catalunya i per l'altre vam fer servir aquests instruments d'aquí. Eh? Un qüestionari de screening, que és el MacLean, que està justament està en premsa, està publicat d'aquí a poc, un estudi que hem fet conjuntament amb el grup de Sant Pau. Un qüestionari d'autolesions on el que es demana a les internes és que reportin si s'autolesionen i també la funció que té aquesta autolesió per elles. Aquest també és un qüestionari que hem estat treballant i que està pendent de publicació. També vam fer servir el BCL23, que és un qüestionari que avalua sintomatologia límit d'estat, és a dir, en l'última setmana en concret, i un qüestionari de personalitat que avalua trets de personalitat límit. Llavors això els hi van donar a les internes, elles van contestar juntament amb l'avaluador, que anava resolent algunes dubtes, si és que existien. I aquests serien els resultats més interessants. Després no estan tots, són els més rellevants. Tenint en compte el qüestionari de MacLean, que és un qüestionari que s'ha fet servir també àmpliament com a screen de TLP, podríem dir que la incidència de trastorn límit de la personalitat a Brians era del 34,3%, és a dir, una incidència bastant elevada, no tant com en altres estudis, però sí que és una incidència notable. Si comparem el grup de persones amb trastorn límit positiu, amb aquest screening, i les que no van resultar positiu, el que podem veure és que les que sí que van resultar positiu també presentaven més conductes d'autolesió no suïcides, com cabria esperar. Ja he comentat que és un comportament típic de les pacients amb trastorn límit. El mètode més reportat per a aquestes internes era tallar-se i colpejar-se. Això seria compatible parcialment amb la literatura i la funció d'aquestes conductes
en aquest grup de TLD positiu seria la regulació emocional, és a dir, regular un estat intern emocional negatiu, o autocastigar-se, que normalment és una funció que associa sentiments de culpa. L'edat d'inici de les conductes d'autolesió no suïcides també va ser, diríem, abans amb les persones amb TLD positiu, és a dir, aquestes persones començaven a autolesionar-se abans que el grup de TLD negatiu i presentaven també més símptomes típics del TLD en l'última setmana, en base a la prova aquesta que he comentat abans, el BCL23. En quant a les dimensions del trastorn límit, que avaluàvem amb el Borderline Personality Questionnaire, aquí poden observar el perfil de personalitat d'aquests dos grups. En taronja seria les persones que van donar positiu a l'screening i en blau les que no. I com veuen, totes les diferències són estadísticament significatives i tots aquells trets típics del trastorn límit, com la impulsivitat, la inestabilitat afectiva, les idees de suïcidi, els estats quasi psicòtics, etc., tots van ser significativament més elevats en aquesta mostra. El delicte principal d'aquest grup doncs el poden observar aquí. Seria per un costat el delicte contra la propietat amb violència, en 39,4%, contra la salut pública, contra la propietat sense violència, i el que no vam veure realment és diferències estadísticament significatives entre grups. Per tant, no hi hauria un delicte propi del trastorn límit quan ho comparem amb aquelles persones que no el tenen. Una mica això aniria amb la línia del que ja he comentat abans. I en quant a les variables penitenciàries, diríem que mostrarien o suggeririen certa dificultat d'adaptació al medi penitenciari, doncs el que poden veure en aquesta taula seria, en aquesta columna serien les persones que van donar negatiu a l'escrit, per tant no tindrien un TLP, aquí les que sí. El que podem veure és que les persones amb un TLP, un possible TLP, perquè és un screening, doncs inicien abans la seva carrera delictiva, val? Unes als 29 anys i les altres als 30, als 33, tenen més ingressos previs a la presó, és a dir, ja han passat per presó prèviament, si les comparem amb les que no, tenen més dies d'aïllament dintre de la presó que les que no van donar positiu a l'screening, també hi ha més presència de mesures coercitives que les persones que no presenten el trastorn. I en quant als expedients disciplinaris, també observem que tots aquells expedients, en totes les categories, que hi ha molt greus, greus i lleus, tindrien més presència d'expedients disciplinaris. No? Aquestes dades doncs, suggeririen que realment aquestes persones tenen una pitjor adaptació al medi penitenciari que les que no presenten el trastorn límit. Va, i ja per acabar, doncs podríem dir que el TLD és altament prevalent en el context penitenciari, sobretot quan parlem de dones. No? Inicien abans la seva carrera delictiva que les persones que no tenen aquest trastorn i presenten també una pitjor adaptació al context penitenciari. Per tant, això ens faria pensar en la necessitat de fer un screening inicial a totes aquelles internes, no? Per veure si realment en el moment de l'ingrés a presó existeix un trastorn límit, perquè això pot ser una variable important. No? Això implica diverses coses, però una, i molt important, és que les persones que acullen aquestes internes doncs han de tenir cert entrenament en l'avaluació del trastorn límit, perquè és un trastorn difícil d'avaluar. No? Moltes normalment no porten el diagnòstic, algunes sí que potser porten el diagnòstic de fora, però la majoria no. Un altre factor important que també té a veure amb la bibliografia al respecte és que l'estat, és a dir, les persones que treballen directament amb les internes amb trastorn límit, han de prestar molta atenció a les autolesions perquè això s'ha vist que és un factor o un indicador clau de trastorn límit. Per tant, quan tinguem davant una dona que s'autolesiona, doncs hem de pensar que pot tenir un trastorn límit. Potser no el té, perquè no és una relació directa, però possiblement el pugui tenir. També hem de saber
que el fet d'autolesionar-se és el factor de risc més important per cometre suïcidi. Llavors també és una variable molt important. L'staff ha de rebre entrenament per reconèixer els símptomes del TLP i també ha de rebre entrenament en habilitats bàsiques per manegar algunes situacions que es poden donar amb aquestes internes dintre de presó. Per exemple, s'ha de clarificar l'ús de quan s'ha de reforçar una conducta, quan s'ha de castigar i quan s'ha d'extingir. Això és molt important. El fet de rebre aquest entrenament, aquesta formació, pot augmentar la visió cap a aquestes internes, que normalment, com ja he comentat al principi, a vegades és de ser rebuts, no? I també cap a la institució. No? Pot portar a menys nivells de burnout, pot prevenir el burnout, i el que segurament comporta és que el treball en equip i la comunicació de l'staff millori. I això és molt important perquè ja he comentat que quan un està a prop de persones amb trastorn límit ha de treballar en equip i això és molt important. Quant a la comunicació, és important que tot l'equip entengui les conductes de la mateixa manera. I això és una cosa que no passa sempre, ni a presó ni fora, ni a l'hospital ni enlloc. Per exemple, us hi demanaré quasi per acabar que llegeixin aquest cas. No? És un cas així, segurament faltarien moltes dades, és un cas simplement il·lustratiu. No? Però la qüestió és, com descriurien aquest comportament? Podria ser cridar atenció. Però anem a preguntar una altra cosa. Algú ha dubtat de quin seria, com qualificaria aquest comportament? Algú té dubtes? Lo habitual és que sí, que no tingui dubtes. Val? Bé, no resoldrem això perquè no és l'objecte de la sessió d'avui, però el que vull il·lustrar amb aquest tema és que aquest tipus de dubtes moltes vegades ho dic d'una altra manera, si jo tinc dubtes i el meu company que treballa amb mi té dubtes i veiem les coses de manera diferent, això pot ser un problema. Per tant, la formació en aquest àmbit pot millorar la comunicació, pot homogeneïtzar com veiem certs comportaments que es poden donar en aquests contextos i, per tant, millorarà la meva competència professional i millorarà el tractament d'aquests pacients. L'habitual aquí diria més que un dubti entre dues coses, tres coses, però si anéssim preguntant, doncs cadascú ho veuria d'una manera. Val? Bé, en la mesura del possible, ja acabo, aquesta és l'última diapositiva, doncs també, això en la mesura del possible perquè és complicat, no? Però s'haurien d'intentar implementar intervencions amb evidència empírica dintre del sistema penitenciari. En concret, la teràpia dialèctico-conductual seria una opció possible perquè és la que més evidència en té. I per últim, quan parlem de trastorn límit i de la seva intervenció, del seu abordatge, també és important facilitar la transició entre diferents professionals i sobretot pensant quan aquestes persones puguin sortir de presó, doncs que puguin tenir una continuïtat assistencial a fora. Doncs moltes gràcies per la seva atenció i estaré encantat de respondre preguntes si és que n'hi ha. Thank you.